L'any passat ja es va aplicar el trilingüisme i els resultats demostren que va anar bé. Lluny dels auguris, dels qui no volen veure en l'educació res més que una plataforma política. La conselleria va comptar i compta amb tots els recursos humans i materials necessaris per garantir la seva aplicació. I acceptem les nostres diferències. I a partir d'aquí, posem-nos a fer feina per un pacte per l'educació, orientat a millorar la qualitat de l'ensenyament, a rebaixar el fracàs i l'abandonament escolar i, en darrera instància, a donar-los als nostres alumnes la formació necessària per competir en igualtat de condicions amb els alumnes d'altres regions, d'altres països i d'altres ensenyaments, com la privada, que també està aquí. I s'han realitzat més intervencions quirúrgiques programades, amb un augment en relació a l'any 2013 d'un 8,55%. Això suposa aprofitar millor el rendiment dels quiròfans. Un gran resultat que il·lustra l'eficiència del sistema gràcies, tot repetir, a la implicació dels professionals sanitaris. I saben tots vostès que un dels projectes que amb més il·lusió personal afront és el de la radioteràpia a Eivissa i a Menorca. Les dues illes comptaran en breu termini de temps, amb un servei d'oncologia radioteràpia en el nou hospital de Can Misses i en el Mateu Orfila, respectivament. Per aquest govern era i és un compromís polític i de justícia social. Però no hem d'oblidar que aquesta partida també ha servit per liquidar els endarreriments dels pagaments. Concretament, s'han abonat més de 24 milions d'euros en endarreriments per dependents, dels quals quasi 16 s'han pagat entre l'any passat i aquest any. I en aquest sentit, també els hi vull fer saber i assegurar que l'any que ve no quedarà ni una sola persona que estigui rebent una prestació de dependència en cap deute pendent, ni una sola persona a les nostres illes. I per no gastar més de lo pressupostat, s'havia de fer front a una profunda reforma de l'administració i a les relacions entre les diferents institucions per evitar despeses i també duplicitats i multiplicitats. El resultat d'haver pres decisions molt ràpides i contundents ja s'han fet evidents i hem estat pioners a tot Espanya en moltes de les mesures que m'enorgulleix esmentar, algunes premiades a nivell nacional o que estan prenent, com a exemple, altres comunitats autònomes. Repetiré una i altra vegada que hem eliminat 113 empreses públiques amb un estalvi Aquesta eliminació de 113 empreses públiques ha suposat un estalvi en dos anys de 352 milions d'euros, que varen realitzar un veritable ERE polític ajustant l'estructura del govern a lo necessari i que varen implantar un codi ètic en el dia a dia per acabar amb els malbarataments. Tot lo esmentat no és intranscendent, faltaria més, ni és paper banyat. Per primera vegada, Balears ha complert amb els límits de dèficit autoritzats. Després de trobar-nos l'any 2011 amb un desfasament de 1.116 milions d'euros, amb el 4,9%, això sense tenir en compte el nostre equilibri pressupostari, si no, estaria més d'un 6 o un 7%. El govern ha aplicat un profund programa de reformes que ha permès a les illes gairebé complir amb el màxim marcat l'any 2012, era un 1,5 i aquesta comunitat va tenir un 1,8, fins ni tan sols arribar al màxim permès l'any 2013, el màxim de 1,47, quan aquest govern va tenir un 1,24%. La nostra política no és intervencionista, però en les mesures impulsades hem aconseguit crear ocupació. Insisteixo, un dels nostres objectius primordials des del començament de la legislatura. Primer, vàrem aturar la sangria de l'atur. Després, vàrem començar a generar ocupació.
I ara, avui, duim 23 mesos consecutius de descens de l'atur i de 7 mesos consecutius d'augment d'afiliació a la Seguretat Social. I això només passa a tot Espanya aquí, a les Illes Balears. S'ha tancat el test de Cerborrany des del decret de desenvolupament de la llei de turisme, havent finalitzat ja el període de delegacions. El Pla Integral de Turisme concepta l'activitat turística com una gestió coordinada en tres indicadors bàsics: equitat social, eficiència econòmica i conservació mediambiental i aposta per l'ordenació, el foment i la promoció del turisme mitjançant la planificació, la innovació en la reconversió, la rehabilitació de zones turístiques madures o saturades, la modernització permanent i el control de qualitat. En matèria d'inversions en infraestructures portuàries, els vull també anunciar avui una inversió de més de 100 milions d'euros de l'empresa pública Ports de les Illes Balears amb actuacions en els ports d'Andratx, Calabona, Colònia de Sant Jordi, Porto Colom, Soia, Port de Pollença, Porto Cristo, Cala Ratjada, Sant Antoni i Ciutadella. Port aquest darrer en què les inversions previstes inclouen les tantes vegades sol·licitats d'Ucs d'Alba. En l'aprovació de la llei agrària donarem en el sector eines per fer rendible l'activitat, evitar l'abandonament de les explotacions i assegurar la preservació del medi rural i del patrimoni natural i cultural. Obre les portes en el desenvolupament d'activitats complementàries agroturístiques, de diversificació de l'activitat agrària, i regula també la venda directa de productes a les pròpies explotacions. És precisament la Comissió Balear de Medi Ambient on més clarament s'han apostat i s'han posat de manifest els arguments d'aquest govern contra les prospeccions. No tenim dubtes respecte d'això i vull reiterar avui en aquesta cambra i en aquest debat que no volem prospeccions, que ho hem dit clarament. No volem prospeccions, ho hem dit clarament per activa i per passiva, i que estem fent feina perquè no se duguin a terme. Li hem dit al govern d'Espanya i li direm quantes vegades faci falta. No volem prospeccions a les nostres aigües.